És pagesa d'Arbeca, és la presidenta de l'Associació de les Dones del Món Rural, és productora d'oli d'oliva ecològic, el CIMAL, i també transforma aquest oli en sabons, que són el timus i el llampant. Explicar-vos que les dones del món rural són dones rurals de Catalunya, jo també en formo part, principalment ramaderes i pageses, amb la fi de fer visible la nostra feina i la millora de la igualtat d'oportunitats. Aquesta associació està creada per crear sinergies, per fer xarxa, perquè és el que les dones rurals sempre hem treballat. Tot això, aquesta associació comença amb un eix, després d'un viatge a Tomaia. Allí es va entendre la importància de l'apoderament i de l'associacionisme, i de quin surt aquesta associació. La Dolors avui ens explicarà, doncs bé, tot el que és formar part d'aquesta associació i tot el que és el tema d'aquestes jornades. Bona tarda a tothom i agrair la vostra invitació aquí a la cinquena festa del territori. Doncs, com deia l'Esther, jo estic aquí en representació de la nostra associació de dones món rural. L'associació parteix d'això, de trobades anuals entre dones pageses que fem visites a empreses que les porten dones com nosaltres, i a partir d'aquí doncs, hi ha una relació amb la persona que ens obre les portes de casa seva, ens ensenya la seva explotació, i també entre nosaltres, que totes som pageses i tenim doncs, les mateixes dificultats o inquietuds que entre nosaltres. No? A partir d'aquí doncs, es pensa en la possibilitat de fer una associació amb la idea una miqueta de ser un grup compart per presentar doncs, una miqueta front a les problemàtiques que podem tindre nosaltres particularment. No? Com ella explicava, és important per nosaltres donar visibilitat doncs, que a les empreses agràries hi ha dones que fan molta feina i que quin tipus de feina fan les dones de les empreses agràries, vull dir que fan tot tipus de feina. I d'aquesta manera també fer-nos no només sentir, sinó també escoltar. I llavors doncs, donar aquest missatge que les dones dintre de les empreses agràries, a més de fer la feina que fan més manual, diguéssim, que sol ser la que hi ha en una empresa agrària, doncs també formem una part molt activa de l'empresa amb organització, amb una visió una miqueta diferent d'aquesta empresa que es troba el dia que es comença a formar, que potser formi part d'una família que aquesta empresa ja està formada i aporta idees noves amb aquesta empresa i aporta punts de vista diferents, té una sensibilitat una miqueta diferent, sobretot amb els temes de medi ambient. Bueno, ens sembla que és una miqueta clau de progrés dintre del món rural. Una altra de les idees que teníem quan vam començar a fer l'associació és promoure la formació entre les dones que formen part de l'associació en diferents àmbits. Un dels àmbits importants a les empreses que hi ha dones és l'àmbit de la diversificació. La diversificació aglobe diferents coses i sol sortir moltes vegades per part de la dona. I un dels sectors seria el turisme, seria les cases de turisme rural, seria les rutes que es poden fer en una zona determinada, de manera que la dona doncs, en aquest punt doni a conèixer el territori i li doni un valor a aquest territori amb gent que pugui vindre de fora que no el coneixen. Un altre punt important seria una miqueta el tema d'aquesta fira, que seria la venda de proximitat. Normalment la sol portar bastant la dona i penso que és una part molt important. Jo m'he dedicat, encara m'hi dedico, a fer venda de proximitat al mercat, nosaltres fem una producció petita d'horta i la venem directament a consumir. I penso que és molt important que aquesta venda es conservi i s'augmenti. No hi ha molta protecció perquè això continuï,
però jo crec que des d'associacions com la nostra o des d'altres associacions s'hauria de potenciar aquest paper que tenen moltes cases rurals, moltes empreses rurals, i perquè se'n beneficien totes dues parts. Se'n beneficia l'empresa agrària que té uns productes per vendre perquè li pot donar un valor, el valor real, no un valor superior, sinó el valor real que té aquest producte, que moltes vegades quan vas al magatzem no ho té, és el valor que té de mercat, però no és el valor real que té aquest producte, i és una manera moltes vegades de subsistir una empresa, i després també se'n beneficia el consumidor perquè sap d'on surt el producte i sap, en pot confiar, després sap que dona riquesa al territori, al nostre territori. Jo crec que hi ha molts inputs que va a favor de, en general, tota la població catalana, de que s'apoyi aquest tipus de producció. Bueno, una altra part en la que es podria fer formació és en el tema de l'administració, perquè, bueno, amb tantes estadístiques que es fan, no sé si aquesta no s'ha fet mai, però si s'hagués fet una estadística de qui porta els papers amb les cases rurals, bueno, jo crec que hi hauria un 99% que els papers els porta la dona. I que l'home, quan li demanen, porta'm això des de la cooperativa, truca la meva dona, jo si no ho tinc. Vull dir, és una miqueta això, no? Llavors, doncs, caldria formar la dona perquè ho tingui el més fàcil possible, perquè el tema administratiu de cada dia és més complicat, és més enrevessat, hi ha més paperassa, hauries de tindre molts més coneixements per poder-ho abastar tot. I llavors jo crec que és una formació important que s'hauria de donar i que se'n beneficiaria les dones principalment. I un altre àmbit de formació que seria interessant seria el de la cooperació. Amb empreses on són empreses petitetes, la cooperació és bàsica, perquè si no, no hi ha manera de fer front a les grans empreses. L'única manera que tenim de defensar-nos els petits és cooperant, fent xarxa entre nosaltres. I llavors això és important. De totes maneres, el caràcter de la dona en general és una miqueta més assertiu al tema cooperació que el caràcter general masculí. Hi ha persona que potser ho és més que qualsevol dona, però en general les dones tendim més a fer pinya, no? El caràcter de la dona va més per aquí. Un altre aspecte que vol defensar l'associació és el tema de la igualtat. Jo crec que hi ha molts homes, aquest senyor que he parlat avui, que creu que això està superat, que les dones i els homes són iguals, tant en el sector de la pagesia com en tots els altres sectors. Igual, no, vull dir igual. Però ha canviat bastant, Però, doncs, bueno... Però no tinguin més sort. Encara costa una mica, inclús aquí la feina principal seria apoderar les dones, també. Que les dones s'ho creguessin, que realment poden estar al costat dels homes, no només treballant, sinó també formant part d'un consell d'una cooperativa o d'una comunitat de regants o d'una taula sectorial, però ara no és així. Doncs ens agradaria que fos una miqueta més així perquè creiem que el punt de vista de la dona milloraria o acceleraria molt més algunes decisions que a vegades se costen de desempenyar. Bueno, doncs, dintre d'aquest tema que parlem ara, doncs ja també poder, així com a grup, poder representar i ser un interlocutor amb l'administració. En aquest sentit, doncs, bueno, l'administració ens ha vist, ens ha sentit i ha pensat de crear un consell assessor. Un consell assessor és un acord de govern en el qual com a associació tindrem un contacte o una comunicació estable amb l'administració, vol dir amb la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat. I llavors, bueno, esperem que d'aquí en pugui sortir
almenys que des de l'administració tinguin una visió directa del que passa realment a peu d'allà on ells apliquen les lleis. Vull dir, clar, des de fora hi ha una visió, des de dintre n'hi ha una altra. I està bé que ens puguem trobar tots i dir això que vosaltres veieu molt clar, nosaltres no li veiem tant, bueno, doncs és això, no? I, bueno, en principi sembla que hi ha, per part de la consellera, hi ha ganes que això estigui endavant i que puguem tindre aquesta comunicació estable. I, en principi, el Consell Assessor està pensat perquè nosaltres som dones i ens, o sigui, ens miren els aspectes que ens poden afavorir com a dones, però nosaltres el que voldríem és que ens tinguessin en compte com a professionals, diguéssim també, no? I ens tinguessin en compte, doncs, això, doncs, per formar part, doncs, doncs, per exemple, doncs, de taules sectorials, que en aquest moment doncs, no hi és. Però partirem, començarem per aquí i anirem fent passos, segurament. Segurament, si al final aconseguim un altre dels nostres objectius, que és que hi hagi més incorporacions de dones que vegin el món rural i el món del sector primari com una opció atractiva i possible i que tinguin ganes de formar part d'aquesta feina com ja no només com una feina perquè ja això és quasi una opció de vida, perquè la persona que es posi a treballar al camp doncs, són d'aquelles feines que demanen un plus, no? de ganes, d'il·lusió, de veure, doncs, de veure una cosa com a teva, diguéssim, no de fer 8 hores, sinó de veure't una cosa com a teva, de tindre un projecte ja no només professional, sinó personal. No? Doncs, bueno, una miqueta és això el que volem fer a l'associació i el que volem defensar. Que hem de fer és fer entrar els homes a casa.
sigui, una dona pagesa que va al tros, quan arriba a casa ha de fer el sopar i ha de fer la resta de la feina a la casa. Què passa? Què passa? Que l'home, això no ho fa tant, no ho fa tant. No vol dir que hi hagi gent que ho faci, no estic generalitzant molt, ja sé que no és del tot correcte. Però quin problema hi ha amb això? Doncs que ell es queda a casa amb la canalla, i ell es queda a casa fent la feina de casa, i l'home pot anar a les reunions dels consells de les cooperatives, pot anar a les reunions dels consells de les DOs, pot estar dins de la junta de la DO. I la dona, aquest pas, no el fa. No el fa perquè se n'ha de cuidar de la canalla, se n'ha de cuidar de la casa. I amb aquesta associació nosaltres el que volem fer és donar compte que les dones pageses se'n donin compte que elles ja han de ser en aquestes juntes, en les justes de govern de les cooperatives, però per això algú ha de fer la feina que fins ara ho han fet elles. Llavors necessitem que els homes se romanguin com nosaltres hem arremangat anant al cos, i necessitem que les dones se romanguin dins de casa, perquè jo, per exemple, puc explicar que a casa meva, doncs jo vaig anar a una reunió, doncs qui es queda a la canalla és el meu home, i ja està, no cal parlar-ne més. Però això passa ara, no fa 20 anys no passava. Doncs bé, venim d'aquest temps, i aquest temps ens fa explicar, ens fa dir que necessitem associacions com la nostra que visibilitzin la feina real, visibilitzin el que nosaltres hem estat fent, les nostres mares i les nostres àvies han sigut pal de taller de les empreses agrícoles, de les cases de pagès, però que sempre s'ha anat a segon terme. Quin problema hi ha amb tot això? Les dones no són ni millors, ni més maques, ni saber fer les coses millors. Però sí que tenim una visió diferent. Què vol dir això? Que ens estem perdent la meitat de la visió de les coses. O sigui, si aquelles dones que es queden a casa o es van quedar a casa haguessin pogut anar a donar la seva opinió, a empènyer una D.O., a empènyer una cooperativa, hi haguessin sortit unes idees potser diferents, potser no tan bones, o potser sí. I ens estem perdent tota aquesta aportació femenina que ens pot ajudar a tindre altres estratègies d'afrontar diferents problemes des de l'agricultura. És per això que ho lligaves tu, i ho lligo jo, amb el fet que la dona és sempre transformant. O sigui, dins d'una casa de pagès, qui feia la conserva era la dona, qui feia la marmelada era la dona, qui guardava i endreçava els tomacons era la dona. I tot això són unes eines que sempre hi ha hagut. O sigui, les dones saben com transformar un producte, saben com donar-li un valor d'aquell producte que ens arriba salvatge del camp, però que aquestes dones de tota la vida li han sabut donar el tomb i han pogut fer una transformació d'aquest producte, que és molt bo, però si li han donat una transformació encara pot tindre una mica més de valor. Simplement és això. O sigui, visibilitzar la feina real que hi ha hagut fins ara, encara hi és, i visibilitzar això, que hi ha moltes dones que elles diuen, bé, ella és pagès, jo només hi vaig a l'època de la collita. Ah, i els papers qui els porta? Ah, jo. I la casa qui la porta? Ah, jo. Doncs, bueno, senyora, vostè és pagesa, tot i que només hi vagi a l'època de la collita, porta tota la part, tota una altra part importantíssima de l'empresa agrícola que el seu home lidera, però vostè no està ni donada d'alta de la societat social, i quan vostè es jubili és així, però en casos així. I són senyores, són persones que s'estan a punt de jubilar, no en cotitzar, i llavors es troba que es mor l'home i tota la vida han treballat de pageses. Això no és culpa de l'home, això també és culpa d'ell. No estem parlant de qui és culpa de res, estem dient la realitat que és aquesta. Si aquest matrimoni no se n'ha entrat a la pel·lícula. Però no estem donant la culpa a ningú, simplement estem excusant. No la teva culpa. Escolta, després hi ha una cosa molt referent a les dones, que això feu sopar i que tenies coses. Nosaltres fem cua, el d'anar a descarregar les olives. És molt fallós esperar que va allà a la cua així. Sí, sí, que es va a les olives del vespre, eh? I nosaltres anem amb tractor sense cabina. I jo, que he vingut a posar amb separar gent.
Dic, una fanyada, eh? Una fanyada. Perquè tens d'aquella cooperativa. Cada festival hi ha un mes. I llavors hi ha una altra cosa. Hi ha hagut dones, que s'ha passat a la Unió de Pagesos, que potser no ho has viscut, que les han fet entrar a Reus, a la Unió de Pagesos, han vingut una temporada i al final s'han dit jo no puc, jo tantes d'allò i tantes d'allò, no puc vindre més. I s'han plegat. Amb un gran disgust nostre. Algú ocupava el seu espai de feina dins de casa? Segurament no. Bueno, sota mi, home, aquestes noies... Doncs ja sap. Home, em van presentar o aquest tal i va. Simplement... No sé si tenia l'home alt o l'home petit o gros o prim. Simplement. No sabrem més. Al cap d'una temporada s'han emplegat nens de 3 a 4 i que començaven i deien, hosti, potser sí, cara, ja ho saps que s'han emplegat. I l'altre dia, aquella esquena que havia llevat el voler, aquella va ser una, que s'hi va posar molta força i ja sé, que no puc vindre més, ja vas a fer-hi. I després d'altres que les han anat a veure, i no va acabar a veure, algú calment i allò, no em vingueu amb les regles, això són les regles, no em vingueu amb les regles, vull dir que no. Molta part també són per dues dones, que ara no heu evolucionat, o altres voleu anar a evolucionar, molt bé, de primera, i això d'aquestes que no es venen de la Seguretat Social, hòstia, vai a fang, vai a fang. Això és un problema que, si ho hi havia... No, no és un problema que el tenen ells. Això és assumpte familiar. No, però existeix, eh? Existeix. Per què t'has de donar l'altre i no t'han pagat les Seguretats Socials? Doncs qui no... Però si no pagues no paguen. Al final, qui només paga la Seguretat Social és l'home. Treballar la dona a la granja i treballar i fer-ho. A més, avui dia, ho veia una miqueta difícil que pugui seguir endavant. Aquest pobre nena que es fes mal. Però ni a les costelles del seu home, eh? No estaria salariat ni estaria apuntat enlloc. Però això existeix. Bé, doncs ho hauran d'acabar-ho, això. Doncs aquí venim. No, avui ho total, molt mal fet, això no pot ser. Però que quedi clar que l'associació no va en contra de ningú. O sigui, nosaltres aquesta associació, el que estem... Bueno, però és que nosaltres aquesta associació el que busquem és el feminisme, i el feminisme és igualtat de les persones. Però jo et dic, pot ser una part molt petita, però algú surt per dues dones. Jo no estic gens d'acord amb que vagin per les dones, vull dir que amb la pagesia, però també amb tots els altres àmbits, però amb la pagesia potser és el que costa més reivindicar-ho perquè és un espai molt masclista i molt masculinitzat. Aleshores, què passa? Que no tenim referents de dones, totes les dones ens empoderem i agafem força per tirar endavant les coses quan tenim referents d'altres dones. I no n'hi ha, perquè la majoria de tasques s'han fet homes. Què passa quan les dones participen? Allò que deia, jo m'hi fuc 4 dies a tornar. Què passa? Que és que a sobre de la càrrega que ja tenien, ningú els hi ha lleugerat. Llavors el que ells estan demanant és que ens hem de solidaritzar, hem de crear una estructura perquè això pugui ser i les dones no hagin de participar tenint a sobre sense ningú lliurar-les del cap de les càrregues perquè això és insostenible. Això està claríssim, no? Però és clar, jo s'ha veure molt i felicito bé que jo m'agrada aquesta associació, però culpar les dones, no, és com... No, no, no m'hi culpar. No, no és aquí, que potser són perdut elles, potser són perdut elles. No, això, aquest d'això de ser perdut, no, no són perdut, perquè les coses no són mai fàcils, no? No és una qüestió de que elles... Elles, clar, s'han sobrecarregat i sí, és això, entre tots i totes hem de crear aquests, hem de facilitar. Han de facilitar, doncs. Jo crec que el fet d'estar unides i deixar-se, això ajuda moltíssim. De tindre contacte amb d'altres, perquè aquesta feina, a part de, com tu dius, està molt masculinitzada, a més, és com a molt solitària. Clar, la persona que va a treballar en una fàbrica es troba amb un munt de companys. La persona que va a un despatx es troba amb un equip. La persona que va a la granja es troba ella sola. Sigui home o sigui dona, ho dic igual, però el sol fet d'estar unides amb una mateixa feina, jo crec que amb aquesta feina concreta ens ajuda molt perquè l'un té contacte directe amb l'altre, escolta, que a mi m'ha passat això, no sé què, escolta, que a mi m'han demanat per aquest sindicat o per aquesta d'això, què et sembla, què és el que podria fer, què és el que, no ho sé, tu que hi has estat, vull dir,
ajudi, o veure que un altre ho fa, doncs també t'anime a que tu ho facis en el teu territori, no? Vull dir, no sé, nosaltres ara que pertanyem a diferents territoris, doncs hem dit, escolta, hem de crescar a dones del nostre territori, perquè... Perquè és el català, des de tot Catalunya, és d'àmbit. És de base de tot Catalunya. Tot Catalunya. I per zones on sí. Tenim més gent? Ens hem delimitat en 7 zones. Hem fet Tarragona, hem fet Terres de l'Ebre, hem fet Barcelona, la Catalunya Central, Lleida, el Pirineu i Girona. Aquestes són les 100 zones que tenim. Allà on hi ha més dones associades és a la Catalunya Central. És allà on hi ha més dones. I allà on hi ha menys, més sempre que diu, és a Tarragona. Sí, sí. Sí. Però nosaltres ens agradaria que les persones no sabem vendre bé les coses. No, i que ja ho veu bastant que ramaderes i les volen tot ser. Sí, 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 hi ha bastant ramaderes, hi ha moltes ramaderes. Potser les ramaderes són gent que potser es viuen més, no sé, més innovats, perquè és que amb les granges o inclús a la ramaderia extensiva hi ha tot aquest tema de documentació i tot això, porta molt enrere. I llavors constantment estan en cursets, en jornades, en no sé què, llavors es troben amb d'altres dones. I aquí hi ha allò que diem de fer pinya, no? De dir que jo tinc una explotació tal cosa, doncs, hosti, per què no vens i m'ho mires? Perquè jo tinc aquest problema i no sé com solucionar-hi. Ho he de renovar el sistema de donar menjar i no funciona. No sé, quan et trobes, amb aquestes jornades o amb formació o el que sigui, és el moment de posar en comú moltes coses. Això és molt i això ens ajuda. Perquè ja dic, la nostra feina és molt solitària de per si. També cal dir que ens ha ajudat molt el que són les xarxes socials. Va ser un grup de WhatsApp i per nosaltres també va ser una gran sorpresa que el vam omplir de seguida. O sigui, de seguida vam tindre 250 dones apuntades a un grup de WhatsApp, clar, nosaltres ens pensàvem que érem 4. Sí, i no, són moltes, moltíssimes. Doncs clar, és això, com que estàs sola no saps que hi ha més dones. I gràcies a aquesta associació doncs, estàs descobrint, no, que la teva zona, doncs no, mira, hi ha una noia que fa formatges, hi ha una altra noia que fa marmelades, hi ha molta gent, hi ha molt de moviment, no, agrícola. I a més ara, nosaltres ens utilitzem, som molt modernes, tenim dins de l'associació de dones, realment tenim unes noies que ho saben fer funcionar una passada. S'ha de dir que hem tingut sort perquè dintre de l'associació hi ha moltes dones, ramaderes o pageses, però que tenen molta formació acadèmica. I llavors doncs, ens han ajudat en moltes coses. I tenim doncs, unes xarxes socials, estatuts, fem unes fotos impressionants i clar, i sorprens el món, no? I doncs, bueno, que això és un petit exemple, no? Estem a Instagram, ens podeu trobar, el que és Instagram, Dones Molt Rural. Dones Molt Rural, a tot arreu. Si fiqueu Dones Molt Rural, Facebook o Instagram, a tot arreu. Començareu a veure fotografies fantàstiques d'unes dones estupendes. Doncs, mira, la que està esporgant, l'altra que... Bé, és una passada. La veritat és que jo estic molt contenta de formar part d'aquesta associació perquè veus que hi ha moltes dones com tu que tenen unes inquietuds de voler ser a la terra, de voler treballar a la terra i que la treballen i ho fan i ho aconsegueixen, no? I tots els inputs que et van, i ara parlo més personalment, no? Tots els inputs negatius que et van arribant de no ho aconseguirà, no ho pot fer, doncs veus que no. Si elles poden, doncs jo també. I és aquesta associació, no? Aquest ajuntar-nos que t'empodera, perquè tu veus que les teves companyes doncs estan manant uns ramats de vaques i dius, però hosti, com ho fa, no? Doncs ho fa, doncs si ella ho pot fer, doncs jo també. I és això, aquesta associació ens està ajudant a conèixer l'entorn, però també a reconèixer els altres com a dones que ho podem fer i ho farem, no que ho podem fer, ho farem i ho farem. Això de reunir i trobar-se i comunicar-se així, escolta, jo ara tinc una experiència d'un noi que tot el dia ha viscut al mas, una miqueta, no li dieu, eh? Un miqueta mal cagar i d'això. I l'home em diu, és que tinc de vindre a la Unió de Pagesos, tinc de vindre perquè ara s'ha quedat sol, se va morir son pare, viu sol, tinc de vindre, eh? I que la Unió de Pagesos sigui un merder allò
Bueno, però és que no s'ha de fer. Totes les associacions que té Roger. Però només aquest intercanvi, tot aquella cosa que ens trobem, i d'allò, i t'enteres d'això, i ara parlem d'això altre. Els mateixos problemes, moltes vegades. Buscar una solució, i que això no li fa falta. Només el que el truqui i em passa a buscar amb el cotxe. Quin xoc per i tot, ara. I un cotxe maco que s'ha comprat ara. Qui m'ho diu? Qui m'ho diu? Qui m'ho diu? Jo ho necessito, ho necessito, tinc de viure, tinc de... I ho comprem, jo ho procés, això. I a mi també, m'ha aportat moltes coses, perquè tu pots ser una petita personeta, que dic, no dies o que dieu, uau, hi ha unes noies, i t'ajuden, i t'animen, i fan veure altres coses, i dius, coi, això t'he de ser aquí, senyora. És collonut, això, és collonut. Llavors tenim d'anar junts. Sí, això ja està. Vas tenint d'anar junts, eh? Jo crec que anirem junts. No, no, és que... Jo n'hi ha de les que són 125 sòcies en aquest moment. Jo crec que no m'equivocaria gens si et digués que d'aquestes 125, 110 són una empresa familiar agrària. Vol dir que l'home i la dona treballin junts. És això. És jo. Ja no cal dir-ho, això ja... Les nostres dones sempre van en altres. És així. I manen, eh? Manen. El que és que ho sabíeu dir, i a vegades no és tot manar, perquè t'ho dic, jo mano molt, però a mi pots continuar. No, no, però nosaltres creiem, nosaltres som molt bons. Som creients. Vull dir que... No fa gaire cara de bons drets, però bueno, ja ho sé. Això per animar totes aquestes noies us hi tens de dir, però quan em vaig trobar uns que creuen. El dia que s'equivoca, dic, noi, avui t'he equivocat. No, per fer això... Però no passa res, que no, tothom s'equivoca. Això ja no ho reconeix, eh? Ja, els que ho preocupen, ja no ho havies de fer. Doncs tu per equivocat, què vols que t'hi dic? No, però... Què vols que faci això? Després una persona sola també només una opinió. Dues opinions també són bones. Quan us trobeu vosaltres, les sòcies de l'associació, us trobeu periòdicament? Sí, bueno, ara fem aquesta sortida de l'any, que és el que veníem fer abans de dir. Nosaltres som associació des de finals del 2018, som recents. Llavors fem una sortida de l'any que una miqueta fins ara ha estat organitzada per escoles agràries i pel Departament d'Agricultura. Juntament amb nosaltres, perquè us coneixem el territori, diguéssim, però ha estat una miqueta organitzada per amb ells. Però a partir d'ara el Departament d'Agricultura i les escoles agràries ens han dit que ja tenen prou, i ara que som associació, que ens ho fem nosaltres. Llavors arriba, sí que podem fer aquesta, que fèiem fins ara, i llavors solem marxar 3 dies, i fem això, veiem d'altres empreses agràries que porten dones com nosaltres, perquè és del que ens aprèn més. Quan veus com treballa un altre, ens aprens més. Però ara havíem dit, com que ara totes ja ens coneixem una mica, doncs de fer una sortida trimestral d'un dia sol per poder-nos trobar i per poder que cadascú de les sòcies pugui ensenyar una miqueta la seva zona o la seva mateixa explotació, o algun projecte que cregui que és interessant per a l'associació. Ens va dir una noia que està a la Seu d'Urgell, que hi ha un programa que impulsa per part de la Generalitat, que és un metge d'Urgell, que és molt interessant, i és d'una associació de productors. Doncs un dia anirem allà i veurem tots aquests productors i de quina manera s'han organitzat. Ja no només té... Me sembla que no és cooperativa, però sí que és, hi ha entre ells un tracte, diguéssim, per oferir el seu producte com a pack, diguéssim, no? Llavors, això és interessant per a algunes zones. I llavors, després, com a associació, tenim una assemblea, un dia d'assemblea anual, i llavors aquí tenim una junta que està formada per 12 persones, i aquestes 12 persones pertanyen a les diferents zones de Catalunya i també a diferents sectors. Vull dir, clar, sempre ella si té avellanes, una altra té porcs, una altra té vedells, una altra... I també, sobretot, també representar les 7 zones de Catalunya per què havia dit repartir. Aquesta junta sí que es troba més sovint i després, bueno,
continuar en contacte amb les xarxes, tenim una mica més fàcil. Les últimes, per exemple, que hem fet han sigut via Skype, i llavors doncs, bueno, es fa una notificació via Skype i llavors no cal desplaçar-ho. No? O sigui, de tant en tant ens desplacem, però llavors ho fem a través de l'ordinador i d'aquesta manera, doncs, bueno, la punta de l'alt de la seu, bueno, de l'alt Urgell, doncs, bueno, es pot trobar amb la de Baix Alegre, no? I podem aportar formes i visions diferents. De totes maneres, l'estructura és aquesta, però el tema trobades, com dius tu, encara ens hem d'organitzar una mica, Perquè, per exemple, trobar les persones, on feu? Han començat a fer bé. Aquesta cosa que són més de la Catalunya Central, sí que han fet alguna trobada ells. Però clar, et falta que la teva zona, per això deia que és interessant que hi hagi persones que dinamitzin aquella zona i que facin aquest encaix, no? Entre la gent de la zona. Perquè el que és més interessant és que puguis trobar amb els que són més a prop teu. Després també està bé de veure altres coses i tot, però el que és més interessant és poder trobar-te amb gent que tens a la vora. Això és el que és més fàcil per al tema de desplaçar-te de temps, que és el que dèiem ara, que és el difícil que tenim les dones en el món. En general, perquè sí que la pagesia, que deia ella, no? Que és un món que està molt masculinitzat, però el món laboral també ho està, i és el que dèiem, la majoria de les dones quan arriben a casa acabes la jornada laboral i comença un altre, no? I això encara sí que hem avançat bastant, però vull dir, encara no estem al 50% ni molt menys, no? I aleshores, clar, tot el tema de participació i d'associació et troba amb el problema de conciliar la vida familiar, i és el que deies tu, amb el tema de la participació, no? Que comences a reunir-te, però veus que al cap d'un temps doncs, les que venien ja no venen, perquè et trobes una mica amb el tema de la conciliació laboral, ja perquè millor la persona que tens al costat no t'acompanya, o bé perquè tu mateixa tens una pressió del fet que deixes els teus fills i tal i qual, i al final tu mateixa acabes sent la que acabes decidint donar, i no perquè no tinguis suport a casa, sinó perquè tu mateixa t'ho imposes, no? Sí. Us deia com ho fèieu, perquè sí que en algunes associacions el que hem fet és intentar ficar les reunions amb uns horaris que inclús puguis portar la canalla i hi hagi una persona que estigui en la canalla i nosaltres us pugueu reunir. Això us pot ajudar. Amb l'associació el que fem nosaltres és, clar, pensa que hi ha diferents horaris, pensa que un ramader té uns horaris, un pagès que planta, una pagesa que planta enciams té altres horaris, vull dir que, clar, això és molt difícil. Són molts sectors molt diferents, amb formes de treballar molt diferents. El que sí, bueno, són més fàcils les reunions al febrer, no? Sí, perquè de l'any són més bones que d'altres, llavors han quedat de fer de més. Però clar, en els temps, sí. Per exemple, ara ja que ve l'època de la calor, doncs les que són pageses, doncs bé, ja ens ve la feina grossa. De ara fins als passat el setembre, octubre... Sí, sí. Ara comença el bo, no? Llavors, clar, ara reunions ara, doncs, bueno, no farem per Skype. Ara farem l'assemblea el dia 6 i llavors quasi que tornarem amb la per acabar la cosa de trobar-se, però bueno, això és continu, vull dir, clar, si hem de fer feina amb l'administració, si haurem d'anar a reunir-se, si hem de fer feina doncs nosaltres, perquè, bueno, hem dit que tenim algun petit projecte, de fer alguna cosa en comú, i llavors doncs, volíem demanar un ajut, doncs s'ha de preparar aquest ajut, vull dir, clar, això hi ha coses constantment, no? El que passa és que són coses que això, que ens podem anar treballant nosaltres i tenim la facilitat aquesta, doncs vull dir, al vespre diem que aquí no ve, i a les 9 tens els nens a dormir, vale, doncs ens connectem, i he fet això, he fet allò, bueno, amb això vull dir avantatge, la veritat, vull dir, també, bueno, sí, també vull fer sí, des de l'estructura, sí, sí, bueno, sí, bueno, aquí ve l'altre problema, el rural també, al món rural, també com ja sabeu, pots estar vivint a 20 quilòmetres de la gran ciutat, però doncs no tens prou internet. Hi ha algunes sessions que són divertidíssimes, hi ha sessions que no és impossible, perquè doncs, pel que sigui, doncs no. Sí, no hi ha algú que ha acabat de marxar perquè és que avui... No us escoltar, no ho sento, doncs bé, a la pròxima. Per això existeixen els e-mails, no? I ens podem comunicar amb l'Slack, no? Bueno, hem hagut de deixar el WhatsApp, no? Perquè ens hem hagut de ficar una altra aplicació perquè no hi cabíem, no hi cabíem totes les dones. També vull aprofitar, no? Bueno, suposo que no m'has de fer. Bueno,
afegir abans d'acabar tot això, afegir que totes les dones que conegueu, que els puguin interessar, cridem que vinguin a l'associació, que ens diguin alguna cosa, que ens ho facin saber, perquè nosaltres estem molt contentes de que puguin entrar a nosaltres i fer pinya. Hem de ser totes i esperem el que tindràs. Alguna pregunta més?